molt bé, parella, felicitats. Gràcies. Gràcies. Que callatos ho teníeu. Això ho hem de celebrar. Va, ara veureu. Tinc una idea. Per què no juguem al Jo Mai Mai? Sí, pot ser molt divertit, fa tant temps que no hi jugo. Que fort, serà una nova etapa a les vostres vides. Ja veus, Carme, estic tan il·lusionada. Vols dir que és una bona idea? Jugar Ja al tens Jo que ho Mai Mai. parlàvem i al Ets un final... crac, Leo. Mira això. Clar que sí. El millor tequila de Mèxic. El vaig portar del meu últim viatge. Juguem. Som-hi. The fanny's in the chasing, and fanny's what I'm having. Jo mai he fet un trio. Ara bé, quan ens expliques la història de les lesbianes siameses, no? Que no eren lesbianes, però que sí que estaven molt unides. Carinyo, aquesta història s'ha explicat 1000 vegades ja. Se suposa que has de dir alguna que no has fet mai. Si és com si juga. Va, que us en moriu de ganes. Sí, que la conti, que sempre ens fem un fart de riure. Tu no l'animis, cony, que ja ens la sabem de memòria. Va ser a Tailàndia. Per cert, un viatge inoblidable. Tot va començar Va, quan... tio, ves al gra, que sempre t'enrotlles, va? Joder, va ser brutal. Em vaig perdre per un bosc a Mae On Song i allí vaig trobar una tribu indígena, els Shohateng. Una tribu molt hospitalària. Em van fer un ritual de benvinguda. I què? Et vas menjar el poc cervell que tenies? No, el cervell no. El que em van menjar va ser tota la polla! Jo mai he besat la parella d'un amic. No em diguis que... Per cau! Carinyo, no t'estàs muntant cap pel·lícula. Pel·lícula, jo? Per favor, Jesús. Crec que ets l'únic d'aquesta taula que no se n'ha donat que la fumeta aquesta t'està buscant tota l'estona. Què? T'has assegut al seu costat per palpar-li els ous per sota la taula, no? Però què dius, Anna? Lo meu va ser fa molt de temps, no té res a veure amb el Jesús. Va ser en uns campaments d'estiu. Vaig follar el nòvio d'una amiga. Bé, després d'allò vam deixar de ser-ho. Mira que n'ets de guarra. Me la peleu tu i la teva puta amiga. I tu? Desgraciat de merda? Ja m'estàs explicant tot el que va passar, o et tallo els ous. Si és que encara en tens. Oh, entuixer! Què? T'has empassat la llengua? Eh? Collons, Anna, deixa'l parlar ell, no? Va ser una tonteria, un simple error. La nòvia del Jordi, la de Barcelona, em va donar un pico. I després se'n va anar a vomitar. No, home, ja ho sabem que no és cap George Clooney, però no n'hi ha per tant, no? Molt graciós. Ho deia perquè anava borratxa. Borratxa hi tenia que anar jo quan et vaig conèixer. Que fort. A nosaltres mai ens passen aquestes coses. Oi que no, carinyo? Ara em toca a mi. A veure si tothom és tan innocent com sembla. Jo mai me n'he anat al llit amb 2 persones d'aquesta taula. Joder. Carinyo, què estàs fent? Digue'm que només tenia set. Carinyo, què estàs fent? Saps perfectament el que passa. N'estic fins als ous de tu. La nostra vida és tan perfecta, oi que sí, carinyo? A nosaltres mai ens passaran aquestes coses. Una puta merda! N'estic fins als ous de tu i de la teva falsedat. Falsa! Ha sigut tu, no? Ets tu que li ha menjat el cap. O potser també la polla. Perquè a mi ja fa temps que no em toques, ni per equivocació. L'altre dia em vas fregar una popa sense voler i encara et vas disculpar. Malparit. Fes el favor de callar i deixa estar la Núria en pau. Ja no té res a veure amb tot això. Què passa, que com no és tan carca com vosaltres dues ha de ser la dolenta de la pel·lícula, no? Ho sabia. Has estat tu, no? Primer li amargues la vida al teu home i ara em toca a mi, no? No saps el que dius, Carme.
Bebeu d'una puta vegada. Què? No sabeu com es juga ja o què? És curiós. La dificultat que teniu en beure, tenint en compte la facilitat en què us obriu de cames. Carme, vols un porret? T'ajudarà a calmar-te. Calmar-me? Jo no em penso calmar fins que algú d'aquesta taula agafi aquest got. The days are realer than a dating game. The expectation running all the same. I might have been Mare que em va parir.